Bona tarda i benvinguts. Som les 5:30, les 4:30 a Canàries. Durant aquesta jornada, la dona serà la protagonista del nostre telenotícies, iniciant amb la notícia sobre el llançament de l'Apollo X-35, que és pilotat tan sols amb dones. Seguidament parlarem sobre les manifestacions i reivindicacions arreu d'Europa pels drets de les dones hijabis a portar mocador a la feina. I parlarem del cas de la Rita Hudson, l'arqueòloga que fou víctima de la mort pel seu descobriment. Després parlarem sobre un dels temes que genera més polèmiques. Hi ha educació diferent entre dones i homes? Posteriorment entrevistarem a la Jihad Lagfa, estudiant de l'Institut Antoni Pous, sobre la bruixeria en l'actualitat. Més tard tractarem el tema de la Champions mixta. I finalment, per tancar el telenotícies d'avui, donarem el pronòstic del temps. El darrer dijous va sortir l'Apollo X-35 rumb a Mart, des de Houston, que es troba entre Jacksonville i Miami. És un fet històric perquè només el tripularan dones nord-americanes, Ashley Wilson i Abela Paul. Aquest coet el financiarà la NASA i costarà entre 1 i 2 milions de dòlars. L'objectiu d'aquesta missió és trobar éssers vius. L'últim divendres, Sandra Jiménez manifesta a Barcelona pel dret que han de tenir les dones musulmanes a poder portar el seu hijab al treball. Ell creu que tota persona s'haurà de respectar els seus principis. Els Mossos d'Esquadra de l'Ajuntament de Barcelona van envair el lloc de la manifestació, ja que la humanitat està patint una pandèmia per part de la Covid-19. Però tot i així, multituds de dones segueixen demanant el seu dret. A França, també les dones hijabis s'han motivat a aixecar la veu per influència de Sandra Jiménez. Ja s'han manifestat a París i a Marsella. Aventura de cultura. Ara, a Notícies Femení. La arqueóloga Rita Hudson es asesinada después de encontrar la tumba de Cleopatra. El portal de noticias The Times ha anunciado a través de sus redes sociales la muerte de la famosa arqueóloga Rita Hudson, conocida por encontrar el pasado 6 de mayo el yacimiento histórico más buscado en la historia de todos los tiempos. Rita ha sido torturada, violada y asesinada en una pequeña localidad a orillas del río Nilo. Se sospecha que la tragedia puede estar relacionada con el gran descubrimiento de la arqueóloga. ¿Hay educación diferente entre hombres y mujeres? En este caso la respuesta es sí. Desde siempre, las mujeres han tenido una dedicación diferente a los hombres, como por ejemplo, las tareas domésticas siempre en la mayoría de los casos se las inculcan a las mujeres, mientras que los hombres han sido educados en el espacio del trabajo más manual, que según algunas personas, una mujer no puede rendir de manera tan eficiente como un hombre. Según las estadísticas, un 78,7% de las mujeres europeas realizan labores domésticas y o cocina, un 37,5% cuidan a sus hijos, nietos y personas mayores, mientras que, como ya esperábamos, tan solo un 27,5% se dedica al deporte, cultura y ocio cada semana. Mientras que los hombres, un 33,7% de los hombres europeos realizan labores domésticas y cocina. Otro 24,7% realizan cuidados hacia sus hijos, nietos y personas mayores, mientras que, como era de esperar, el 31,9% se dedica al deporte, cultura y ocio cada semana. Mito o realitat? Pròximament a Notícies Femení. Witch hunt continues to be a problem in today's society. In places like Tanzania, Africa, thousands of women are accused, chased, and taken every day to concentration camps, accused of witchcraft, using different arguments, for example, causing illness, for the simple fact of using medicinal plants, or being in their daily life, or for being widows. Now listen the opinion of one student of Antoni Pous. Why do you think there is a Witch Hunt International Day? Because the witch hunt is a problem that still exists today, and it should not be invisible. Do you think that these women have to be free? Yes, of course. I think that because these women need to have rights, as all the people. I'm all
I a tu? T'agrada l'esport? Si no, a continuació, a Notícies Femení. Unes jugadores guanyen el campionat mixte de futbol del món. Van rebre uns grans premis. Fa un mes que ja van guanyar un campionat de futbol mixte i de fet van guanyar les jugadores de l'equip del Girona. A la final, al Camp Nou, van guanyar per 5-1. Tots els homes van quedar sorpresos i amb una ràbia que tenien i van quedar ben decebuts per complet. Varen rebre les gironines com a guanyadores del món 2 milions d'euros. No s'havia vist mai que rebessin tants euros per cada jugadora. Va ser el millor per les jugadores. Va ser una victòria molt emocionant i emotiu per elles. Hola, benvinguts a les notícies del temps. Avui us ensenyarem el temps dels pròxims 5 dies de Catalunya. Com podeu veure darrere meu, fa molt sol a tota Catalunya. Mireu, mireu. Ui, a mi em sembla que m'he confós. És tot el contrari. Fa molt mal temps. Fa pluges, tormentes... En fi, uns dies de paraigües.